mesures d'eficiència econòmica que es proposen... Tècnics, regidors i fins i tot algun alcalde s'han trobat avui al Consell Comarcal per parlar de compres conjuntes, per exemple, d'electricitat, gas o fins i tot vehicles per les policies locals o les brigades municipals. Des de fa 5 anys que l'Associació Catalana de Municipis impulsa una central de compres del món local, a la que s'hi han adherit molts municipis. Permetem que l'Ajuntament més petit d'aquí del Vallès Oriental, comprant, doncs, per exemple, amb la capital del país, doncs es trobi que està comprant amb el mateix nivell que compren els grans ajuntaments. D'altra manera, seria impossible. Aquest ajuntament o aquests ajuntaments petits, doncs, difícilment obtindrien uns preus tan interessants com els que poden tenir de forma agregada, de forma conjunta. La primera experiència que es va posar en pràctica al Vallès Oriental va ser amb la telefonia mòbil. En aquest cas, l'Ajuntament de Canovelles va aconseguir estalviar fins a un 40% de la factura, un exemple d'eficiència en la despesa municipal. Com tenim pocs recursos, ens allibera recursos per poder dedicar-los en altres necessitats que en aquest moment són prioritàries, com seria tot el tema de serveis socials o de promoció econòmica o creació de llocs de treball i tal. Per tant, molt positiva aquesta iniciativa. Nosaltres som els responsables d'administrar el diner públic. Per tant, tenim una doble exigència de ser molt més eficients que els demés, o que cadascú en els seus diners privats, perquè la nostra responsabilitat és doble. Les compres conjuntes incrementen la capacitat de negociació dels ajuntaments i ja es plantegen també comprar equips informàtics i fins i tot fer el manteniment de sensors.